jo crec que és un problema el d'aquestes bosses de pobresa que depèn més de factors que s'escapen al PDU, de factors de quina mena d'estat del benestar ens dotem i com arreglem aquest problema de manera col·lectiva. Dit això, el PDU pot contribuir-hi més o menys a ajudar a resoldre això, des de vies de comunicació en el sentit ampli de que aquestes unitats de vegades no quedin aïllades en el territori, des de com es defineixen els espais públics i l'ús dels espais públics per part dels habitants d'aquestes microzones i la gent que els envolta, de les zones que els envolta i tal. El disseny d'equipaments també, de que puguin haver equipaments o no en aquestes zones per en certa manera absorbir el potencial de demanda que hi ha d'activitats que permetin la integració d'aquestes persones. L'exemple és molt clar en veure la diferència que hi ha entre les banlieues franceses o en general que van ser grans polígons d'habitatge social dels anys 70 i tal, que han estat ocupats per immigrants, que normalment han estat ocupats per immigrants, però immigrants tots d'una mateixa classe social, és a dir, tots són treballadors o aturats. Aquí es dona una concentració de misèria molt gran, d'activitat delictiva, perquè és una alternativa per sobreviure-hi, que comporta molt problema social i a la vegada una reproducció de la pobresa que es va retroalimentant. No? Això és el focus que s'hauria d'evitar, de certa manera. L'altre, que sigui un barri que sigui ètnicament segregat, és a dir, que tots siguin de la mateixa ètnia o del mateix país, no és problema, i l'exemple el tenim en alguns barris de Londres o el Raval de Barcelona, on allà t'hi pots trobar, potser, una persona que treballa de peó d'albanyil molt mal pagat i que potser està a l'atur. Però a la vegada hi ha un altre que s'ha muntat un locutori i hi ha un altre que té una botiga, una carnisseria de carne halal, i l'altre potser s'ha muntat una petita empresita de vendre d'electrodomèstics, i de tal manera que tens l'assalariat, el petit empresari, comerciant i autònom, que en un moment donat crea un clima en el barri que no és el clima de marginació absoluta de tots plegats i que fins i tot permeten que hi hagin contactes entre ells per obtenir feines. És a dir, a Londres, per exemple, el que s'ha estudiat és que la probabilitat que tenen els pakistanis i els indis de tenir feina és normalment a través de la xarxa dels seus propis conciutadans de la mateixa ètnia. Per qual alguns pot ser, oi, però això és com una mena de segregació, perquè tot s'ho fan entre ells, sí, però no tenen atur.